t'has de demanar que et comprin un bitxo d'aquests que frega el terra. Ja m'agradaria, perquè em trauria molta feina, tu. Escolta'm, com aquesta aplicació ara de l'APP aquesta del comerç. Sí, nenes, que surt al setembre. Per la barema. Tinc ganes de baixar-me-la. Lo de l'APP del comerç local, que nena, com allò, ai, el ram de tot l'any, com allò dels cafès. Doncs ara, quan compris a les teves botigues, tindràs una aplicació que et donaran punts i descomptes i coses. Compra Sitges es diu. Quin nom tan ben trobat. Nena, t'has de registrar, has d'entrar cada vegada que vagis a comprar, tiqui-tiqui-tiqui, bueno, porta benefici. Bueno, és que ja, qui compra guanya. Sí, nenes, és que aquestes modernitats són fantàstiques. Oh my God! Ai, que ens agrada, nena. Sí, tenen ganes, Vinga, nena. Apa, jo segueixo fregant, Escolta, que vagi bé. Gràcies. Si et van petites, me les tornes. Sí, tant, no, però ja les he agafat a la mida. Adéu, maco. Adéu, maca, adéu. Maria Dolors, adéu.